José Guerrero va renovar la pintura espanyola de finals del segle XX. Format a Granada i Madrid i coneixedor dels moviments parisencs, la seva obra anterior als anys 50 destaca per les formes biològiques i l'aproximació a l'arquitectura. Tot això canviaria quan el 1949 va viatjar als Estats Units amb la seva dona americana, la periodista Roxane Withier Pollock. De cop es troba amb un art totalment diferent del que ell havia conegut fins aquell moment, i tot això el regira molt i li fa començar a evolucionar les formes d'un biomorfisme que ell pintava molt en aquests anys. La dècada dels 50, José Guerrero entrarà de ple en l'abstracció a partir de les obres de Rothko, Pollock o Barnett Newman, que sobretot l'impressionen per l'ús dels cromatismes i com tracten les masses de color. L'exposició que acull la Fundació Suñol repassa aquesta època, però també explica com es fa la transició. Mostrem unes obres molt del principi, quan encara és aquí, i llavors com va evolucionant amb aquestes formes fins a arribar a una integració total amb l'expressionisme abstracte. A finals de 1965 torna a Espanya i es produeix un retorn a tot el que és la seva formació i emoció espanyola. Alguns dels títols de les pintures d'aquest període, com Sacromonte o Ibaicín, aboquen aquest retrobament.